bueno, vaig escoltar que alguna persona deia que si no trobes el treball de la teva vida, que ho facis tu mateix, no? Llavors sí que és veritat que, evidentment, la música és la meva primera passió i el que més m'agrada, però, per una altra banda, el tema de les manualitats i el tema de les coses de fetes a mà m'agrada també moltíssim, no? I la primera cosa que vaig fer amb les mans, que va ser un taller precisament de la Laura, de Amigurumi, va ser una llimona, vale? D'Amigurumi. I per una altra banda, és veritat que estem parlant d'un sector que totes les coses fetes a mà són com molt dolces i tal, tot com molt rosa i molt, no sé, no? I era com, ostres, fem el tema de la llimona, que és com molt àcid, no? I contrarresta una miqueta tot el tema aquest del sector que sigui tan dolç. Reto nuestro era el complicado, el relacionar cómo narices íbamos a hacer, que las tiendas de una tienda de lanas o gente que le gustaban las manualidades, pues decidiera comprar nuestro disco y ponérselo, ¿no? Era un reto muy grande y era un reto que además nadie lo había hecho. Bueno, pues eso, ahí estamos, nos está costando, pero con ilusión y con ganas y no sé, y yo creo que al final, no sé, estoy convencida que vamos a llegar a donde queramos estar.